El rellotge va quan vol. Marca el temps, la llum. Una ombra passa de pressa. No facis soroll, que les tasses repiquen i els despertarem a tots. Les espores brollen, cap amunt. S'enfilen pel ventre de la casa d'un futur carregat d'estranyesa. Els records penjats a l'habitació, la cuina plena de molsa, humitat, sang negra de riu vessa, de llamp als crancs. A sota les ferides regalimen pòsits sedimentats d'abandó. Sonen pregàries del passat. El rellotge va quan vol, marca el temps, la llum. Ho sabem perquè al sofà no s'hi asseu ningú. La iaia va pintar les rajoles per tapar-hi el fred, però el vent batega i entra i surt i obre tanca la porta. Remou papers, oracions, àngels venen a prop, silicis, penitència, lletra lligada, manuscrits amuntegats. Hem de vigilar les eures, que no ens pugin massa ràpid per l'esquena i s'enfilin fins al coll i ens quedem allà amb les finestres lligats per massa estona. Després vam entrar a la boca del congre i les dents eren blanques travertí. Jo m'estirava a l'altar i tu omplies de plor tota la cova. Abans de tocar terra es glaçava l'amor. Ulls diminuts als forats de les 6 ales, penjats els possibles tots els noms. Amb tant de carbonat de calci brillàvem com mai. Si les ombres venen, farem una foguera. Si les foscors ens abracen, en deixarem caure la llum per terra, obrir les costures de la bassa, clavar-me a les branques, pell desig, tot de caracala i casa. Allà dins només en podíem ser necròfags. Sobresomiar-te l'últim alè, amb la boira que en surt i es fa núvol. Sé que has deixat les portes de l'armari obertes expressament perquè el baf s'hi instal·li i arribi als forats dels corcs que ens penetren al cos. Sense ritual, sense les ànimes que et xisclen i emmalalteixen. Sé que vas deixar tots els calaixos oberts també perquè res s'hi quedés tancat, perquè els insectes hi niessin i fessin més fills teus. El mirall de la calaixera plora. Al terra s'hi han esborrat els passos i les arrels i creixen tortes. Avui firmo un acte de fe. Agafo la casa a coll i li netejo les entranyes, la taparé amb un llençolet blanc fet dels travertins més purs. Brillaran llavors les estacions i el desmai no serà tan abrupte. Tampoc el crit del penya-segat, l'únic so que ens reconeix. El vent em vestirà de diumenge i tornarem al pont on s'hi rentava la roba. Aquí només hi queden animals freds i ombres omplint el terra de terra. Ja res ens escalfa sota la casa, les generacions ja no es defineixen i les extremitats hi cauen convertides en pedra. Resseguim les restes d'una esperança extingida. Sota la pols que tot ho tapa, no sé si ens protegeix. A la bassa del molí ja ningú hi camina. Tots els crancs s'hi han mort en fila sota la pedra i de les restes només hi neixen mosquits i ocells esclaus. El tros d'aigua avui segueix essent negre i el vent xiula. Vigila les màquines, no n'arrenquis la flor blanca. Herba de por li brolla per l'esquena, callats reposen sorolls antics on dormirem tots els altres. Han tapiat una de les finestres perquè no es suïcidi ningú. La paret regalima sexe. Saltant, la rajola quadrada s'ha trencat i se m'hi han passat la cama. I brilla la set de la casa, baixades de llum i nervi. Li he separat els cabells per deixar-la a l'abast de la mort. Les dents se'm partien de tant serrar-ho. Em llepava la sang i era com adorar un Crist de mans lligades. La cuina, dins el bosc, al costat del sacrifici, era petita.
s'hi tallava pa i els germans encara xerraven. Allà, ara, tots hi callem. Suposo que per això es va podrint tot. Agafa'm de la mà. Aquesta nit he tornat a endinsar-me al riu sota les coves i el blanc. Sento cantar els crancs a les meves costelles. Cercles d'aigua delimiten el buit. La profunditat més brillant que t'he vist ha sigut avui a tocar de la meva ombra. El mar ja està sec i ja no aguanta i ha caigut la guerra a sobre i els ocells. Jo encara en soc la llum de la bombeta després de tant mirar-la tanta estona. Em volia cremar còrnia i parpella. S'incendia l'herba prima i agafada de la mà em va creixent un tel als ulls. Anomeno i obro i palpo les calaixeres. El vidre continua escardat dins la mirada. No en som sinó, no en som res sinó camí posant Déu sobre la taula, no res després de tu. La soledat caient a sang cap al sofà vell, sobre els trossos esmolats de tots nosaltres. Enfilo cap allà a la muntanya, serro la muntanya. Ho llepo i tornen les pedres i les tasses intocables, a sota cavalls salvatges, filferro lligat. Jo totes les branques que se'm claven a la pell. Ja hi podem comptar els passos entre el roure i allà on diuen qui neix l'aigua. Sé que hi ha el mateix conducte que del forat del riu a la cova i allà és on hi són els altres. Resseguim amb el dit el límit que ens aguanta de caure també sota l'arbre i així fem veure que parlem, omplim calaixeres de rates. Mai hem rosegat la terra que ara ens canta aquiet. Proposo que ens hi cosim les mans en aquest paisatge.